Aquest concert ha estat, primer de tot, molt emocionant. No? Jo crec que totes les cançons que hem cantat, perquè mai, quasi mai he estat sola a l'escenari, no? Doncs han sigut cançons molt èpiques i que tenen un missatge molt guai, no? I que demostrem clarament el segell que hi ha aquí, que és teatre musical, no es mola. Sí. És com una mena de viatge en el temps, perquè comencem el 2004, com si diguéssim, que és quan jo descobreixo tot això, i acabem amb ara, abans d'ahir, quasi. O sigui, és totalment 20 anys de la Carla aprenent a cantar i vivint els musicals d'aquesta manera. But there are dreams that... Tothom sap, no, ara mateix que canto, no, però Eufòria potser ja es va deixant una mica veure, es va anar deixant veure que a mi el que m'agradaven eren els musicals perquè me'ls anaven posant una mica, per sort, no? I avui és una mena de declaració d'intencions en tota regla, no? De dir, és que a la Carla li agraden els musicals i és el que ella vol fer. You will be found, so let the sun come streaming in, so you reach up and you'll rise again. He estat super ben acompanyada, m'han acompanyat dues corals, no només una, sinó dues corals, una coral de nens i nenes i la coral Ohana, que és la coral on canto jo, o sigui, la meva coral. I a part també he tingut dues col·laboracions super especials, que una ha sigut la meva germana, que ha cantat també una cançó molt guai, de Hamilton i Dear Evan Hansen, i també la Mariona Escoda, que hem cantat un trosset d'una cançó que canta ella al Nadal en un lloc que es diu Paral·lel 62. Temazo de Smash. I és per on estic tirant ara mateix. Estic estudiant teatre musical, no? Estic treballant de teatre musical. O sigui que ara mateix el teatre musical és la meva vida i tot el de dilluns a divendres, de diumenge quasi, perquè avui és diumenge, no? Tot el dia, tot el dia. Hi ha uns músics en directe que toquen impressionant. I a part, tots els arranjaments els ha fet el Mateu, que és el director musical i el pianista. De moment, el Teatre Condal. Potser n'hi ha alguna cosa més per Nadal, però qui sap, encara s'han d'arreglar moltes coses. Però, home, el xulo seria poder anar fent això, perquè els arranjaments són xulíssims i no es pot quedar aquí la feina que hem fet.